5.000 metros cúbicos de estabilización con CMMA, también muy conflictivo e importante, porque la Confederación Hidrográfica casi 40.000 metros lineales de marcas viales. ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué tal? Hi ha molt poques províncies, per no dir-ne cap, que tinguin unes playes com les que nosaltres tenim i en l'interior tinguin la riquesa de patrimoni, de cultura, de tradicions, de festes, de gastronomia, com la que nosaltres tenim. Si volem aconseguir que tota aquesta gent que ve pugui disfrutar-ho, hem de posar-li camins. I si hi havia que posar-li camins, doncs evidentment hi havia que fer una aposta i hi havia que inaugurar-la el dia del Sant del Camí, el dia de Santiago, que el Sant que, sense dubte, té el seu nom i la seva història més vinculada a un camí. I més vincular al futur i al progrés d'una societat com la del vostre poble, que avui crec que mira el futur en una altra cara, en una altra il·lusió, en unes altres ganes, en les que ja hi haurà gent que se plantege potser poder dormir així, encara que vagi a treballar a un altre lloc perquè la comunicació sigui més fàcil, en què hi haurà gent major que estarà potser li feia respecte a agarrar el cotxe i ara pot tornar-lo a agarrar, i en què hi haurà moltíssima gent que ve a visitar-nos a la província de Castelló, que podrà vindre a disfrutar de la meravella de tresor patrimonial que teniu a Tírig i que avui, gràcies a aquesta carretera, està més còmode per a poder-lo disfrutar.